Bueno, doncs s'ha escollit la Rabanyuda i la Violant perquè són les dues dones i les dues gegantes més representatives del poble de Sant Feliu. I a part també, com que el cartell visibilitza el col·lectiu LGTBI, volia també com donar a entendre que les tradicions també van evolucionant, no? I les dues gegantes són com una tradició d'aquí de Sant Feliu. Vaig triar la composició de l'Anna Repullo precisament perquè volia que es veiés explícitament quin era el meu referent a l'hora de fer el cartell. Bueno, jo sóc d'aquí, de Sant Feliu, de tota la vida. Llavors, per mi les festes de tardor són el moment més esperat de tot l'any, jo crec que per tota la ciutadania. Només veure la gent començant a portar el mocador vermell, escoltar les cançons, no, els gegants, els trabucaires, tothom, l'ambient que es crea també, tant familiar com d'amistats, crec que és únic i que és un moment molt especial per tothom.